La Gemma em matarà, merda, merda, merda. Tot el dia treballant i ara per 10 segons no arribaré a temps. El señor Puig puede quedarse un par de minutos, ¿verdad? Un par de minutos. Los cojones. I no és Puig, és Puig. Merda, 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 merda. El conductor segur que m'ha vist. I no s'ha esperat, no. 10 segons. Per ell eren 10 segons, per mi 40 minuts. Segur que és el típic tio que viu sol a casa i ningú l'espera. I quan acabi de treballar perdrà el temps fent castells amb palillo o depilant-se les celles. Un 82% de los españoles que tienen más de 40 años desearía medir entre 5 y 10 centímetros más. Una merda de notícies. Si l'hagués agafat abans, hauria arribat a temps per sopar amb la Gemma. Tampoc és que estiguem molt bé últimament. I segur que ha fet amanida. Estic fart de menjar herbes. Però collons, no què sé. Ara seria a casa dutxant-me amb aigua calenta o estirat al meu sofà amb els peus damunt de la taula mirant, jo què sé què donaven avui. Harry el Sucio o Harry el Potter. Algun Harry o alguna cosa devien fer. Però què dic? Si a casa encara em queda feina. He d'enviar uns mails i treure a passejar la gossa. La Gemma em matarà. Ja era hora. Aquest és el meu. A cavall de dos llocs, despullat vers el món, esquivant decisions, somiant que perdo avions. No tingués-me per res tants anys i només he après que no tinc temps per pensar, que no tinc temps per pensar. No tinc temps per pensar, que no tinc temps per pensar, que no tinc temps. No tinc temps per pensar, que no tinc temps per pensar, que no tinc. Em convides a dinar i a mig àpat me n'he d'anar. Em sap greu de debò, però faig tard a no sé on.